Benvinguts de nou, família. Què tal, com esteu? Aquest és un especial d'Eurovisió. Que no serveixi de precedent, perquè no ho acostumarem a fer més, de fer mig capítol consecutiu després d'un altre. Sí, però... El tema s'ho val. Aquest cop ens vam motivar bastant. Ens vam reunir, vam fer un sopar Eurovisiu. Cosa que no s'havia fet mai. No, vaig trobar molt friqui haver de fer un sopar i d'això, però va ser l'excusa perfecta per trobar-nos i sopar i passar una bona ballada. Es va fer molt llarg, Després ho pensava, van ser quasi 4 hores. Molt llarg es va fer. Sí, bueno. Acabàveu marxant a 2:45 i perquè vam tallar, em sembla. Sí, no? Tot sigui per gravar aquest episodi amb les nostres opinions. Tot sigui pel destí professional que ens espera. Això mateix. Què vas fer? Anem comentant... Bueno, jo el primer que comentaré és que et vaig veure arribar amb llibreta i boli i vaig pensar, aquest nano val. I ja venia per la feina. I s'ha de reconèixer que et vas estar tot el festival prenent notes com a bon professional. Jo fent de community manager... Que, per cert, t'he de felicitar perquè la cobertura que vas fer va estar molt bé, A mi em va agradar molt, almenys. Vull dir que ets un crac ja de les xarxes socials. Així deixo el tema DJ, no? Puc deixar de moment el tema DJ i el deixo aparcat i em dedico a community manager, doncs. Ho has d'anar combinant. Jo crec que tens un deute amb l'audiència a fer una sessió ja currada, 10 minutets així pim-pam, rotllo popurri, però això ja en parlem als pròxims episodis. El mateix popurri que van fer Mica i la Laura Pausini, Això del popurri ho està patant, el popurri. Sí, popurri de cançons i de vestits. Això és un tema a part. No sé ni si cal entrar perquè Déu-n'hi-do, Sí, va fer uns canvis ràpids aquí que semblava amb aquell abric que ho tapava tot, però no ens hi fiquem. No ens allarguem. Va posar una bossa d'escombraries i l'anava canviant de color. En fi, tu et va agradar el resultat final de tot plegat o no? Bueno, per una part sí, per una altra part molt indignat. O sigui, m'està bé que guanyés Ucraïna, no? Per un tema bàsicament de solidaritat, però si anem... Sí, tot i que és un festival de música. Sí, no té res. Vull dir que tot plegat va ser una mica de confirmar que tot això és un espectacle... Polític. Des del primer moment que sí, Romania, tenemos... Avui he sentit les votacions dels països, del jurat professional, i Espanya va donar 12 punts a Geòrgia. A Azerbaidjan. Ah, sí? No vaig estar al cas del detall de puntuació. Ho he sentit avui, Ho he sentit avui. Vale. Però sí, jo vaig... Bueno, ja saps que apostava per Suècia i per Moldàvia. Sí. I bueno, n'he tingut dues en el top 7. Suècia quarta i Moldàvia setena. Podria ser pitjor. Jo vaig quedar content perquè al final es va fer justícia a Moldàvia, que estaven allà a la cua, i al final els 200 i pico de punts que els hi va donar el públic es va fer justícia, perquè per mi era la més festivalera de tots i és el que em va agradar més. Al final, per això quan estàvem ja a les puntuacions, almenys jo no tenia cap al·licient perquè me la bufava qui guanyés o qui deixés de guanyar. Al final no anava ni a Espanya. A mi només me la bufava... No me la bufava, perdó. A mi només m'inquietava i em posava molt nerviós qui podia guanyar. Per què? Perquè jo, si arriba a guanyar la Chanel, hagués agafat un rebot de Déu. Perdó, Bueno, ja era una cançó buscada per això. Vam passar del mamà, una cançó feminista i tal i qual, a ensenyar el cul i vestida de torera. Per favor. Spain is different. Sí. Doncs és això, al final. Va, fem anàlisi. En fi, anàlisi. Això no serà gent rigorós, serà la nostra opinió. Anàlisi. Això. És l'anàlisi del jovent. Fem per ordre de països dels que van anar sortint i hi ha algun que ni fu ni fa, que no cal ni dir-ne res, i algun altre... Va començar la Pausini, que ja hem comentat el popurrí que va fer, i el primer país a actuar va ser la República Txeca, que també vam apostar per aquests. A mi em van agradar. El que passa que... Van quedar 22ens, no va agradar. Sí, s'ha de reconèixer que Europa està una mica pollardada, no... O bueno... És un tema que no discutirem ara mateix. Però sí, República Txeca, molt a favor. Va ser guai. Jo me'n recordo, va ser el primer, suposo que tots més o menys ho van ser, però que repeteixo que el show d'il·luminacions i d'escenari i l'espectacle que es munta és espectacular. Hi ha pasta.
t'agradi més o t'agradi menys, és un festival. I me'n recordo que precisament aquesta cançó, al Festival de Llums que hi havia, estaven ells 3 o 4, no sé quants eren allà una mica així, amb un entorn retro i tal, però hi havia una de llums que fotien por. Però bueno, va quedar com va quedar. Després va tocar Romania. Aquesta... He de dir una cosa. Jo no recordo res de Romania. Era el... Hola mi bebé i llámame. Home, abans t'ho deia, abans de començar a gravar, he de dir que les úniques cançons que se'm van aconseguir ficar al cap van ser aquesta, que aquest matí en Carles estava cantant sense donar-me en compte, i mira que no em va agradar gens, i l'altra, la de Sèrbia, va ser la que t'he dit de les... Com era aquesta? El Vikis Dra amb les manetes, que semblava la reina saludant. Sí, però aquesta saps que és la que va causar més furor en el sopar, O sigui, teníem la canalla... Sí. Vibrant molt amb el Vikis Bra i vibrant molt amb Chanel, que també és un tema que no vull entrar perquè jo em vaig indignar moltíssim. Però seguim. Sempre hi ha aquestes cançons que busquen una mica el que va passar amb el Chicken 4 en el seu moment, trencar una mica i aquesta de Romania una mica així. Que a més el tio portava un vestit com un cinturó de boxa, no sé si vas fixar, d'aquells o de lluita lliure, era una mica així peculiar. En fi, després va tocar Portugal, i aquesta... Jo estava fent crispetes, per sort no vaig veure l'actuació. A mi és una cançó que és molt lenta, o sigui, no hi pintava res allà, aquesta cançó, penso, per una cançó maca, però bueno, era per un altre moment i algun altre estat d'ànim. Però a mi em va agradar com a cançó l'Antoti d'això, però bueno, allà al festival no hi pintava res de res. Després van tocar els amics de Rasmus, de Finlàndia, que començava la cançó que semblava el boig del Xandall, aquella amb el xubasquero i el globo. Doncs saps que jo avui he estat cantant molta estona la cançó? Anava per l'oficina, anava dient Jezabel! Jo no me'n recordo d'aquesta cançó. He sentit que el community manager de Pescanova va penjar a Twitter l'inici de l'actuació, és a dir, el pàjaro amb el xubasquero groc i el globo, i dient alguna cosa així com nosotros ya hemos ganado. Hi ha community managers que són bastant la polla, amb aquestes coses. Aquest és bo, Sí. Bueno, jo crec que vas per bon camí, per això, perquè els comentaris que vas fer... va posar huevo, I els comentaris que vas fer tu també, i les fotos i com ho vas anar lligant, a mi em va agradar molt també. Pescanova. Veig fotudesso, veig futur com a... Nosotros esta noche ya hemos ganado. Un puto fenómeno. Jo aquests de Finlàndia ni fu ni fa. No, tot i que a mi aquest m'agradava, quan era jove. Sí. Ara no, ara que m'ha donat ja no tant. Van passar sense pena ni glòria. Després, ojo, va tocar un pel que vam apostar inversament, va tocar Suïssa, que només de veure la cara d'aquell bailet quan estava sortia... Estava devastat, aquell nano. Em va venir... Bueno, clar, però és que va sortir derrotat. No sé on van a un festival amb aquest tipus de cançó. Sí, però no va quedar malament. No va quedar malament. Però és cert que aquí a Europa el vot popular es va comportar com Déu mana i li va cascar 0 punts. Sí. Que va ser un dels al·licients d'última hora de la nit. Bueno, és la gràcia aquesta. Jo no sé quants anys fa que es fa això. Abans jo no recordo que es fes i es veia que era tot política entre països i almenys amb les votacions dels ciutadans, que això em va tocar una mica els nassos que s'hagués de pagar. Jo crec que hagués ser més xulo. Eufòria TV3 no ho fem, això. Eufòria no s'ha de pagar. Tu baixes l'aplicació, votes i tot gratis. Però... Sí, és molt lleig. Sí. És molt lleig que t'hagis de baixar l'aplicació i quan vas a votar t'enviïn a fer un SMS. Que vas a votar ja amb tota la il·lusió del món pensant que vas a contribuir i pam! Encara que sigui €1, és igual, va tocar els nassos. En fi, per Suïssa es va fer justícia. Nosaltres vam apostar que aquest també seria el primer de la llista, però per la part de darrere, i veig que va quedar 17è. O sigui, ni tan mal. No. En comparació amb el pobre alemany, que ja en parlarem quan toqui. Hòstia, el pobre alemany. Que després de Suïssa va tocar França, amb una cançó tipus àrab, una cosa així molt estranya, i que aquesta jo crec que també es va fer justícia i va quedar penúltima. A mi no em va agradar gens aquesta. Però bueno, després van venir els amics de la Banana. El Banana. Noruega. Una performance espectacular. Van quedar desens.
i van donar bastant pel sac quan enfocaven allà amb en Mica, que anaven sortint els caps llops eren una mica carregosos. Sí. I en Mica crec que es va posar una mica nerviós. Tot i que no estava gaire centrat, em sembla que anava una mica... No ho sé, els ulls li brillaven un pèl massa, no... Sí, no... Bueno. Jo no m'hi vaig fixar, però t'ho vaig dir, és un nano d'aquests que el veig una mica com un bon Jan, que sembla que el donen pel sac constantment. Em dona la sensació aquesta de la planta, la manera de caminar, un mastega merda, vols dir? Sí, bueno, tu vas dir un pagafantes. Un pagafantes. Però el mastega merda potser és més nostrat. I em va fer gràcia perquè a vegades estaven parlant, retransmetien els presentadors i estaven allà, devia ser primera fila, jo no sé on eren, hi havia els de Noruega, i anava sortint el cap per allà, que s'hi anaven acostant i fent-li coses, i poder ser que... Que la calor que devien passar aquella pobra gent també és digna de menció, eh? Sí, tota l'estona amb el cap al passamuntanyes i el cap ficat. Però bueno, van quedar desens, ni tan mal. Està bé. Després d'aquests van tocar Armènia. Jo aquí també vaig fer el comentari de que l'escenari semblava que havien fet una despesa de paper de vàter. Oh, sí, impressionant. aquella mossa, sí. La vaig trobar una cançó prescindible, també. Sí, perquè a més era molt raro, no? Perquè estava allà tancada, que fins que no va acabar de ventilar-se el paper de vàter, la gent no la veia. Sí, no va sortir de cara a l'escenari. Res. Vull dir que, malament. A vegades foten unes performances que ho volen fer tan bé i la lien una mica. Què més hi va haver? Itàlia, després. Bueno. Aquesta quina era Itàlia? Itàlia eren els dos, el Mamut i l'altre. També combinant una mica de rap amb cançó lenta i... Sí, res. Una cosa rara que com que estaven a casa la gent la cantava i va semblar que tenia molt èxit, a mi no em va agradar gens. Va quedar sisena, Sí. Bueno, jugaven a casa. Jo reconec que a mi quan canten en italià jo em poso tontet, a mi m'agrada molt, o sigui, l'idioma italià cantat i el Mamut m'agrada, el que passa que l'altre noi no... Ostres, em sembla... N'hi havia un dels dos que portava entre els pinganillos que porten a les orelles que eren com brillants i portava més arrencada, semblava que portava una bicicleta allà penjada. Aquest era el Mamut. I brillava l'orella, que sí que era un d'aquests. I la cançó era Brividi, que cridaven com dos histèrics al Brividi. No me'n recordo gens. Després, Espanya. Va tocar Espanya, va fer el seu festival. Molt bé, ensenyant el cul, cuixa, torero... Ensenyant el cul, que ensenyava cuixa. Era una cançó de festival. No sé, Espanya ho veu així, no? Que és el que s'ha de portar. No, està bé. Vés a saber que hagués passat si hagués anat al Mamà, que era una més reivindicativa i tal i qual. Bueno, jo avui he sentit... on ho he sentit? La versió RAC1, que ha sortit aquell... Ara no em sortirà el nom, un d'Operación Triunfo, que és compositor, que se les va tenir amb els Triunfitos, que ha fet cançons per Eurovisió. I el tio ha fet una descripció molt, molt, molt bona, que ha dit: és una cançó que la coreografia és molt potent i, a més, està cantada d'una manera que ni els espanyols entenen el que diu, ni molt menys els europeus, i que això dona el pego. Pot ser. Que no saps en quin idioma canta, vol dir? És a dir, com que no saps què canta i què collons diu, potser sembla com si tu només et centressis en la coreografia. No m'ha pas semblat raro, El que passa que ell és una boig, aquest noi, però... Jo crec que era una cançó que era per anar a guanyar. De fet, estic seguríssim que si no hagués sigut pel tema d'Ucraïna, que suposo que alguns països van votar a Ucraïna per quedar vital, hagués guanyat aquest any, i hagués passat per davant del de Regne Unit, que després en parlarem, del Sant Cristo aquell. Però va quedar com va quedar. Al final, Espanya tercera. Després va tocar Holanda. Avorrida aquesta cançoneta. Sí, la noia és molt trista. Sí, i ja té la veu trista. Com el de Suïssa. La primera imatge era ja de... El de Suïssa era devastat. Aquesta noia era trista, però l'altra era... O sigui, no sé. Jo em sembla que la foto que vaig penjar em sembla que està plorant i tot, cantant. Sí, dient que s'acabi això, que vull anar a seure al sofà. Pot ser. Tot això va quedar onzena i crec que va tenir una bona remuntada amb la votació del públic. Jo com més la sentia, Jordi, a mi cada cop m'agradava més. Sí. Jo el que sí recordo és que la cantava amb sentiment. Es notava que com si la vivia. Clar. Però bueno. Bona intèrpret. Després va tocar Ucraïna, la que va guanyar finalment, que es veu que per les apostes ja és el que es comptava. Bueno, evidentment era una cosa... No sé, jo no veia clar que Ucraïna participés allà i molt menys que hagi guanyat, perquè la cançó pot agradar més o menys, però es va veure molt que era
Sí, que estava, no direm amanyat, però que sí que és un tema de solidaritat. Però sí, però bueno, si ha servit perquè he vist avui algun reportatge així petit a Instagram que la retransmetien, els que retransmetien d'això estaven a baix als búnkers i tal i qual, que bueno, si ha servit perquè la gent que estava allà ho passi una mica menys malament, doncs està tot bé. això. Jo em vaig quedar... Està bé. Sí, canviant de tema i bueno, sense marxar d'Ucraïna em vaig quedar amb el dubte, que ho he de buscar això, com cony funciona la flauta aquella. La flauta amb un sol dit, nota diferent. Sí. Això ho he d'investigar, perquè em va deixar encuriosit. I em va deixar encuriosit el tio aquell que no sé si anava amb un passamuntanyes o estava tot tatuat. No ho sé, jo crec que anava amb un passamuntanyes, però alguna cosa li passava amb aquell noi. Veia una mica d'Ayush, quan el veies, que sí? Sí. Però bueno, quedarà aquí... Van guanyar, en fi. Després, ojo. Alemanya. Ostres. Que no ho va fer tan malament com... Gens malament ho va fer, pobre nano. Fos tan dolenta perquè jo això no ho vaig arribar a entendre. I sent un dels Big Five, que ni que per quedar bé que algun país et doni un punt, no ho vaig entendre que li fotessin un 0. Spain també és Big Five i no seria la primera vegada que es queda amb 0 punts. Ja. Però la cançó no era tan dolenta. La cançó no era dolenta. I ell no ho va fer malament. Barca, sí. I pobre Segal, jo crec que estava content. O sigui, és allò, si no pots guanyar, abans de quedar-te al mig, quedar-te últim, perquè sempre se'n parla més. També és veritat. Vull dir que potser li van fer un favor. Bueno. Després d'Alemanya, ojo. Va cantar a Lituània, el xampinyó del Mario Kart, que deia la canalla, em sembla. No sé si va ser el teu nano. Sí, és veritat. Te'n recordes? Sí. Que jo quan la vaig veure em va semblar una mica Edith Piaf, una cançó d'aquestes, una mica francesada, allà tan ben pentinada i tot això. Però, bueno... Va quedar això, la Mònica Liu. Va quedar aquesta. A Lituània, 14 va quedar. Jo no sé on era, però aquesta no recordo haver-la vist. Potser estava fent algun post, però no recordo haver vist l'actuació. Pot ser, tu estaves allà a full retransmetent stories per l'Instagram. Qui més després de Lituània? Després de França... No, Lituània. Azerbaidjan. Ai, de Lituània, perdó, Azerbaidjan, que aquesta em va agradar a tu. És aquell nano a mi m'agrada, a mi aquesta m'agrada. Estava allà estirat amb unes grades i va haver algun moment que em va semblar que estava cridant, com si l'estiguessin agafant pels cataplins. Ostres, que ets vulgar. I va ser una mica cridada, però... No, a mi aquesta m'agrada. Després va venir Bèlgica, que no me'n recordo quin era. Sí, era aquell noi tenyit d'arròs, que és porter de futbol, res. Ah, sí, va ser com una mica bucle. A mi bueno, tant ell com la d'Alemanya em van semblar molt similars. I si haig de triar alguna em quedo amb Alemanya. Però bueno. Doncs pues mira. No, el meu criteri està a tomar pel cul. Bueno. Després de Bèlgica va tocar Grècia, la nena de l'exorcista, que deia jo. Sí. Amb aquell vestit blanc. Jo vaig fer un comentari que se'n veu... Bueno, les dones de la sala se'n van tirar a sobre, però hi va haver un moment que no vaig... Amb la foto que vaig fer s'aprecia una mica, però no gaire, que aquell vestit portava unes transparències que fotien més a por. És veritat, hi va un contrallum al principi. Vaig fer un comentari molt fora de to, que no repetiré, però sí que és veritat que allò deies, ostres, no li feu això a la nena de l'exorcista, que en un moment us dilapiden a tots. Vas tenir crítiques durant tota la gala, pràcticament. Bueno, més que crítiques, vaig tenir comentaris de com és que ho hagués vist. I els hi vaig tenir que recordar que fa poc he passat per una intervenció làser que tinc poders biònics als ulls. Sí, vista de Superman, no? Sí. En fi, Grècia va quedar bastant bé. Jo crec que sí, va quedar 8ena, la van puntuar bastant bé aquesta. Jo no la vaig trobar res a l'altre món per un festival. Jo crec que és per por. Després de Grècia va tocar Islàndia, que eren aquelles 3 toies que vaig dir-te jo, que es podien haver quedat a la semifinal tranquil·líssimament. O a casa. També. Que estaven allà tieses i anar cantant amb la guitarreta i això. Molt malament. Prescindible. Cançó prescindible totalment. Molt malament. No faré cap comentari. Sí. Després van venir els nostres favorits. Bueno, tu tenies també Suècia com a favorita, que a mi no em feia gaire tilín, tot i que estava bé. Però Moldàvia, vaya cracs. Era per mi la més festivalera de totes. I punt. Em va recordar molt una cançó així de festa major, pim-pam, de... Molt xarango, sí, no ho sé, molt... Sí. A més, hi ha un moment de quan està l'altra mastega merda de l'Alessandro, no sé, em sembla que es deia Alessandro, allà entrevistant, va sortir el cantant de Moldàvia, li va agafar el micro i el tio va dir
Europe, we are the winners. I es va quedar més tranquil que Déu. Això no es paguen cèntims. No, i aquests, ja et dic, jo vaig estar content perquè les votacions, quan veia les votacions oficials dels països, estaven, no sé si quarts o cinquè per darrere. No anaven gaire bé, no. I amb la votació popular li van donar 200 i pico de punts i van pujar de cop 20 llocs pràcticament i van quedar-se setens al final. Sí. O sigui, no anàvem tan desencaminats. No. El criteri encara més o menys el tenim mig encara el mantenim. I van passar de la 20a posició per dir alguna cosa fins a la 7a. No, van passar a la tercera. El que passa que després, clar, hi quedaven encara el top 5 però es va estar una bona estona que estava segona, em sembla. Sí, però van fer un top 10. No, molt bé. Èxit total. Després va tocar la teva aposta. Tu tenies claríssim que guanyaria Suècia. Sí. Espectacular. Era una cançó maca, estava espectacular. Bé. Però... La Cornèlia, quina classe, quina senzillesa. Espectacular. Però no va ensenyar res, i anava descalça. Ole, tu! Que jo quan la vaig veure descalça vaig dir, merda, la fotrem al pal. Sí. Per què no l'han avisat amb aquesta bona noia? Però no, va fer una actuació espectacular. Després vols dir alguna cosa més de Suècia? Espectacular. Molt bé. Molt bé. Al final va quedar quarta. We are in love with Sweden. Darrere d'Espanya, sí, a 21 punts, perdona. Sí. Bueno, prou bé. Després van tocar els invitats d'Austràlia. Hòstia. Amb aquella màscara, aquella cosa estranya. Fes el comentari, que tu vas fer una investigació. Sí, perquè vam tenir un comentari a Instagram sobre el nostre programa i tal i qual, i crec que demanaven el per què Austràlia tocava amb el Festival d'Eurovisió. I vam estar buscant per contestar en aquest oient amable que ens va comentar, i vaig veure que a més hi ha Israel i altres països que no són de la Comunitat Econòmica Europea, i és perquè els països que hi participen són els que són membres de la Unió Europea de Radiodifusió. I Austràlia hi és? I Austràlia no, però Austràlia va ser invitada quan Eurovisió feia 60 anys, perquè es veu que allà a Austràlia hi ha molt seguiment d'això d'Eurovisió. I al final suposo que buscaven països que hi hagués audiència, diguem, i van invitar a Austràlia. I crec que es van assegurar la invitació, diguem, fins a 2023. I per això hi participen. Aquest 2022 també hi havia Armènia, Azerbaidjan, Geòrgia i Israel, que era algun cas d'aquests semblants. I Austràlia hi participa per l'SBS, que és una associació d'aquestes que està associada a la Unió Europea de Radiodifusió, a la història d'aquestes d'invitacions i jo quedo bé i tal i qual. I va ser invitada això el 2015 pel 60è aniversari d'Eurovisió. I ja s'ha quedat. El 2023 la tindrem aquí i després ja es veurà. Fins al 2023. Sí, no sé per què, però fins al 2023 està invitada a participar, o sigui que queda l'any que ve. Bueno. I després ja es veurà. I si pel que sigui guanyés Austràlia, com que no es pot anar a fer el Festival d'Eurovisió allà, ell ha de triar a quin país vol que es faci el següent any. Per exemple, si has guanyat ahir, podria triar que es faci a Alemanya, a Espanya o algun dels països aquests. Molt bé. I aquesta és la història. Espero que el dubte hagi quedat resolt. Més que resolt. I aquest d'Austràlia, ojo la mascareta que portava aquella de brillants i tal, era molt raro. Però el nano tenia un xorro de veu que t'hi cagues, Cantava molt bé. Jo crec que tenia bona veu. Podia agradar-te més o menys el performance que portava. Cantava molt bé. Sí. Després va venir UK, United Kingdom, que era un tiktoker famós, es veu, jo no el coneixia. Jo l'he vist moltes vegades cantant, fent versions de cançons i sempre, perquè sempre fa aquell posat, és a dir, obre molt la boca, però molt, i el tio agafa aire d'una manera que per això li surt aquest xorro de veu. I jo quan el vaig veure allà vaig quedar una mica, dic, hòstia, però si és aquest pàjaro. Doncs jo no el coneixia. I mira... No està molt malament la cançó, però jo crec que ni molt menys per guanyar com semblava... Jo crec que ni molt menys per quedar segona. No. Si no hagués sigut per les votacions del públic, guanyava de calle. I res, això. Després va tocar Polònia, que aquest era avorridot. Era aquell que no sé si era tenor o què era, que tenia com un posat així sec i un trajat. A mi se'm va fer llarga aquesta cançó. Se'm va fer llarga. I després de Polònia, Sèrbia. Els que rentaven les mans.
Que jo vaig sentir a algun lloc, no sé si eren els comentaristes de les semifinals o on, que la cançó era una reivindicació a algú de la sanitat sèrbia, o la sanitat, algú de les enfermetats mentals, ja no sé com ho tracten això. Sí, de fet ja es diu Incorpore Sano la cançó, es titula Incorpore Sano. Sí, doncs era com una reivindicació alguna cosa de la sanitat. I jo la vaig trobar dolentíssima, però sí que és cert que allà al sopar la canalla estava boja amb les mans. Sí, picant de mans i de peus cada vegada que deien el Viquisdrà. Això mateix. I és una de les que se'm va ficar al cap i aquest matí sense donar-me en compte de com m'he donat que estava repetint dintre el meu cervell l'estribillo aquest. I se'm va fer curiós veure també els capellans aquells que hi havia anar fent, no sé... Anar fent exorcismes, molt raro tot, Sí, va ser una mica esotèric tot plegat. Però bueno. I finalment, per acabar, va tocar Estònia, que a mi em va agradar. Portava un rotllo de l'oest, cowboy. Sí. Va ser... A mi m'agradava també. Va ser allò... Bueno, per acabar, molt bé. Sí, va quedar 13è. Bueno, I res, després va tocar, ja quan es va acabar tota la història... Què dius, perdona? Dic ni una cosa ni l'altra, va quedar allà molt discret, pobre home. En terra de ningú. I fins aquí van les actuacions dels països, després va tocar Maneskin, es deien? Sí, els que van guanyar l'any passat. Això mateix, que... que n'hi havia un que anava coix, que no sé si... No sé què li va passar, però jo crec que es va fer mal durant l'actuació, crec, perquè el nano anava fotent unes cares de dolor. I jo vaig pensar, a veure, hòstia, que aquest l'Alessandro li demani si està bé, i el tio no li va demanar res. Sí. Es va estar 5 minuts entrevistant-lo, que el nano anava fent... Anava fent uns gemecs de dolor collonants, i l'altre és que no li va demanar res. Jo tenia ganes de mirar-me un altre cop l'actuació per veure si s'ho va fer durant l'actuació és que ja estava així. Això ho haurien d'haver fet per resoldre en aquest capítol. Ostres. Però sí, ho hem de fer, perquè va ser molt estrany. I és com a dubte personal. Va ser molt estrany. Però bueno, i després, va tocar, no sé qui era, la vella glòria italiana, que no sé qui era, però que allò... Déu meu. Crec que va ser quan em vas portar una altra ampolla de sidra per... No, jo crec que en aquest, o no sé si va ser abans o en aquest, vaig posar amb lletra molt petita, que tu tenies que mirar molt per veure, vaig posar l'ausió ja dorm. Pot ser. Aquí vaig tenir que fer un esforç. Crec que va ser amb aquesta. En aquest tram final, a partir d'aquí, amb les votacions... Això va ser fumable. Després la Pausini, a capella, el Volare... És veritat, sí. I després en Mica desbocat. Ah, sí? Va, millor que la Pausini. Per mi. Bueno. Però t'he de dir, crec que t'ho vaig comentar, aquest nano a mi em fa, quan el veig així com de lluny i allà cantant, em va fer pensar una mica en David Hasselhoff. Però estàs obsessionat. Sí. No passa res. Però té aquest pentinat així arrissat, també és alt. No s'assembla una castanya, però... De lluny, està bé. I amb els ulls... Està bé que parlis en veu alta les teves fòbies i fílies. Està bé que és el primer pas per curar-te, Jordi. Reconèixer que veus en David Hasselhoff a tot arreu. Ja està bé. Ja està bé. No hi he somiat encara, però veig David Hasselhoff i el làser d'en Kid. Pobra mica. Però bueno, i després de l'actuació de Mica ja van començar aquí les votacions. Horrorós. Tu et vas començar a emprenyar. Espanya no s'ho creia, jo crec, al principi. La Chanel, thank you so much, tota l'estona. Jo crec que repetint el mateix tall. De la Chanel dient el thank you so much. I no vam fer cap comentari del ballarí que tenia a l'esquerra. Bueno, a la seva dreta, però a la nostra esquerra, aquell sí que s'havia fotut l'aigua de les plantes. Sí. Perquè no sabia ni on navegava, El thank you no li sortia. Estava desbocat. I tu aquí et vas anar emprenyant, perquè la canalla estava contenta perquè anaven puntuant a Espanya i anava guanyant. Però és que no estaven contents, estaven eufòrics. I va arribar un punt, hi va haver un punt de fanatisme. Ja ho aniran descobrint, tu. No, però no sé. Bueno, jo crec que la canalla tenia la necessitat d'anar amb algú que pogués guanyar, els agrada guanyar i van triar Espanya. Bueno, el raonament va ser que això l'any que ve ho farien a Barcelona, al Palau Sant Jordi, i així hi podríem anar. Sí, volien anar al Festival d'Eurovisió. Jo crec que era l'esperança que tenien. També diré que la de Chanel era una cançó bastant perreo, com el que escolten ells avui en dia pel YouTube i tot aquest tipus de personal. Després, bueno,
té el seu punt de comprensió. I res més, jo em vaig posar molt content a Moldàvia quan els hi van donar els 200 i pico de punts. Suïssa, crec que va ser Suïssa que... Jo em vaig aixecar del sofà i tot ràpidament, però no vaig ser a temps a fer la foto el públic dona 0 punts. Perquè clar, allò era una injecció de moral per nosaltres, perquè vam fer un post que vam dir anem a per totes, apostem que aquest senyor quedarà últim. I no hi va quedar. No, de fet crec que vas fer el post aquest i al cap de res li van donar 12 punts. Que aquesta foto sí que la vam posar. I va haver un moment que el tio era primer. Va ser la foto de peus a la galleda. Sí. Però bé, com a primera experiència podem fer una valoració positiva, no? Sí, a mi se'm va fer llarg la part final i si no, ja et diré que si no hagués fet perquè ens havíem compromès a nosaltres mateixos a fer aquest especial avui, que espero que us agradin a tots, jo crec que no hagués aguantat tota la... Home, és que segur que no hagués aguantat, per això vaig forçar el sopar. Sí, segurament no ho hagués ni mirat. Ho veus? Com vaig fer bé? Però va ser una excusa molt bona per trobar-nos i sopar. Jo crec que com a excusa, serveix per l'any que ve que ho tornem a fer, si encara estem aquí fent el podcast, i fem un especial... Hem de mirar de fer un directe o alguna cosa així. El que passa que un directe de 3 hores seria molt pallissa. No. Però bueno, va estar bé, la veritat és que va estar bé. I creiem que hi ha uns quants oients del podcast que els agrada també el tema de l'Eurovisió. Sí. Vol dir que... Vam tenir seguiment, vam tenir algun comentari i tot, vam tenir 4 incorporacions a Instagram durant la nit del festival. Per tant, bé, podem fer una valoració molt positiva per part de Generació X, estem molt contents. No, en poc temps estem per sobre de 40, ja em sembla, no? 42 a dia d'avui. Pues per mi és fantàstic, no ho pensava pas. I no sé, jo no tinc per res més a dir. No, tanquem-ho aquí, donem gràcies a tothom, tanquem el tema Eurovisió fins l'any 2023 i ja està. I jo crec que acabem amb la cançó guanyadora o acabem amb Moldàvia donant-ho tot? No, fiquem la cançó guanyadora, no tant per tant. Doncs va. Bueno, el que vulguis. Va, fiquem la cançó guanyadora. Sí. Doncs vinga, merci per escoltar-nos. I fins la propera. I fins al proper episodi, que serà la setmana que ve. I tant. Sí? Sí. Doncs vinga, fins la setmana que ve. Salut. A reveure. Adéu. Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритм і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі, звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене в такт. Стефанія, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Мах хватить, якби я не виріс, а речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить. Я гуляв, шлях би тебе трафив. Ти все молода, а мама на піку. Якщо не ціню опіку, на піку, слава мені в тупіку, забивайте.